Els Mossos han detingut a Nou Barris dos joves, un de 18 anys i un altre menor d'edat, per haver difós un vídeo de pornografia infantil en què es veia un adult abusant d'un nadó de tan sols mesos. Ho van fer a través d'un grup de WhatsApp i els han pogut detenir perquè una de les persones que estava en aquest xat, en aquest grup, ho va denunciar a la policia. La investigació continua oberta, sobretot per descobrir l'origen d'aquest vídeo i l'autor o autors d'aquesta gravació, i no es descarta, per tant, més detencions. Eduard Rodríguez, cap de la Unitat d'Investigació de Nou Barris. Gràcies per venir, Bàsics. Bona nit. Bona nit. La investigació continua oberta, dèiem. Serà fàcil trobar l'autor o autors d'aquesta agressió? És aquest l'objectiu d'aquesta investigació? Evidentment, és una investigació molt complicada. Sabem que potser aquest vídeo no s'ha produït aquí, però el primer pas ja el tenim, i és tenir coneixement d'aquest vídeo. La valentia de la persona que va anar a comissaria i exposant-se a represàlies, o millor, de gent del grup, facilitar-la a la policia, precisament és l'origen de qualsevol tipus d'investigació per la nostra part. Quines penes poden caure als detinguts que difonen aquests vídeos? No que els produeixen o que són els autors de l'agressió, sinó els que ho passen per WhatsApp, per exemple. Sí, difondre imatges de pornografia infantil està penat al Codi Penal d'un a cinc anys, independentment que el motiu sigui per tema de pedofilia o perquè m'ha semblat molt fort i enviar-lo. Després aquest delicte es pot agreujar, si el tema ja és per comercialitzar o un tema ja més de pedofilia amb circuits més tancats, això se'n podria anar fins a 9 anys. Però el simple fet, el que han comès aquests nois està penat d'un a cinc anys. És un delicte greu. Aquest grup on es va difondre aquest vídeo estava creat expressament per difondre pornografia infantil o era un grup d'amics o coneguts, etc. Sí, precisament això és el preocupant. Era un grup d'estudiants, que no tots es coneixien, era un grup bastant ampli, en el qual doncs, enviaven coses particulars, informacions dels estudis, i alguna vegada enviaven algun vídeo que els semblava una mica fort o que podia generar algun tipus d'interès per algú. No? Aquesta és la preocupació de que s'arribi a analitzar tant un vídeo d'aquestes característiques de pornografia infantil amb un nadó pel mig i pugui arribar com un vídeo doncs, de distracció o divertiment. No? És cada vegada més habitual que es difonguin aquest tipus d'imatges en grups de WhatsApp que en principi són de gent sense antecedents ni gent que està ficada en això, no? En grups de pederàs, sí, etc. Evidentment, el que estem veient és que les xarxes socials et donen una immediatesa, que la gent el que fa és quan rep un vídeo el difon sense recapacitar, sense pensar, sense analitzar. Això és el que creiem el que ha succeït en aquest cas. Jo veig un suïcidi, l'envio, mira que fort, veig una mort violenta, mira que fort, i ho envio, veig això i ho envio sense tan sols parar-nos a analitzar o a mirar. No és que sigui freqüent que hi hagi pornografia infantil amb xarxes obertes de gent que té grups de WhatsApp de grups, però sí que és veritat que cada vegada s'analitza menys o es fa una reflexió sobre el que estic enviant, quin és el motiu per enviar-ho i si realment això que estic enviant, com és aquest cas, podria arribar a ser un delicte, em podria generar algun problema. Clar, no, els ciutadans no són conscients, no, del fet que només reenviar una cosa tan gratuïta i tan fàcil com reenviar et pot portar a la presó, no? Exacte. Potser si ho pensem fredament, tothom s'escandalitzaria que siguessin capaços de fer una cosa així, no? En aquest cas no ho ha fet una persona, ho han fet dos, i que també ha provingut d'una altra persona, que creiem que no serà l'autor del vídeo, per tant, no és una sola persona, és el que dèiem. Hi ha hagut un altre detingut per també enviar el mateix vídeo al desembre, no? Sí, exacte, es va tenir coneixement d'aquest vídeo en un altre cas que no va acabar amb detenció perquè no es va poder aclarir d'on venia, no es va poder aclarir aquesta difusió, no? Però sí que veiem que és una cosa que ja ha succeït no en una sola ocasió esporàdica, sinó que ja són més. I potser és aquest el motiu, no? El no mirar, és el que deia, si jo tinc un vídeo on surt un nadó que és agredit sexualment, evidentment tots sabem que enviar aquest vídeo no està bé. No està bé i, evidentment, el que no està bé normalment es reflexa en el Codi Penal. No? La gent ha de començar a tenir consciència de que enviar aquest tipus de pornografia infantil, evidentment, si ho parem a pensar un segon, és evident que no pot ser legítim. És més complicada la denúncia, perquè quan rebem aquest vídeo, què hem de fer? Què s'ha de fer? Si tu tens un xat de WhatsApp i reps un contingut que creus que pot ser susceptible de ser un delicte, què cal fer? S'ha d'anar immediatament a la comissaria. La simple tinença ja és un delicte, tipificat amb penes molt menors, però ja és un simple delicte. El que hem de fer és informar la policia, perquè en diem, estem parlant d'un abús a un nadó en aquest cas, i el que hem de, crec, com a societat, és defensar aquests drets d'aquest nadó i buscar l'origen d'aquesta imatge. Per tant, hem de facilitar-li a la policia aquest fet. Després, evidentment, no borrem la imatge, el que hem de fer és portar-la a la policia, no enviar-se-la, es fa amb un llapis de memòria, es porta a comissaria, i intentem també reproduir la conversa que surti en el xat de qualsevol xarxa social per veure també quina és la intenció de la persona que l'envia.
envia. No serà el mateix a nivell de pena si ho envia amb un caràcter de pedofília o simplement perquè creu que és una cosa molt forta i ho envia com era en aquest cas. Reproduir la conversa i facilitar la policia és el que hem de fer. Encara que es pugui pensar que és un muntatge, etc., en tot cas ja serà la policia la que investigarà si allò és real o no i si és delicte o no, no? Correcte, correcte. A més, aquestes imatges seran analitzades, es podrà intentar veure l'origen d'aquestes imatges, etc., etc. És molt important. És més difícil que algú denunciï en un grup de WhatsApp on probablement tota la gent que hi és o gairebé tota la gent que hi és la coneixes, fins i tot poden ser amics teus i que potser es pot pensar que un grup de WhatsApp és una cosa privada, no? Que no transcendeix. D'això encoratjar sobretot la persona que va venir a denunciar, que coneix indirectament a la persona que hi havia al grup i genera una valentia molt gran. En les converses que es tenia després de la difusió d'aquest vídeo es veia que el grup, la gran majoria, reprotxaven enviar aquest vídeo. En canvi, hi havia altra gent que ho defensava. Deia que era igual que enviar altre tipus d'imatges que també són dures, que s'envien des de molts usuaris d'aquest xat i que en canvi no havien generat tanta alarma. Llavors, aquest pas d'anar a la comissaria, evidentment és difícil si aquest xat és de familiars, és d'amics, és de companys de feina, però estem parlant de l'agressió sexual a un menor. No podem banalitzar-ho ni ridiculitzar-ho, per molt que sigui una persona coneguda. Clar, en aquest cas potser és molt evident, no?, que és un delicte, però potser hi ha alguns vídeos o algunes imatges que potser no és tan fàcil saber si allò és un delicte, si no. En quin cas s'ha de portar un vídeo a la policia o una fotografia o el que sigui? Si un ciutadà li genera sospites de que aquell vídeo pot ser un delicte, evidentment ja ens dona peu a pensar que això s'hauria d'estudiar i qui ho pot estudiar seria el policia que ho rebi. Aquests vídeos, clar, un dels objectius és que es viralitzin, no?, que s'escampin per la xarxa. És fàcil retirar-los? Perquè, clar, al desembre ja va haver-hi un detingut per difondre aquest vídeo. Com es poden fer desaparèixer de les xarxes socials i de la xarxa en general? Només hi ha una mesura, que és la responsabilitat. No és cert que vulguin que aquests vídeos es viralitzin. La pedriastra s'ha caracteritzat precisament per ser nuclis tancats on intentaven tenir un material per consumir les persones que els agradaven aquest tipus d'actes sexuals i el que feien era intentar amagar-ho sabent que era un delicte. No pretenen difondre-ho. El perill és que nosaltres, la irresponsabilitat que cometem a l'hora d'enviar les imatges, relativitzant-ho, som els que generem que es viralitzi. I viralitzant-lo, evidentment, podem arribar a estar banalitzant el simple fet, no? L'altre perill de rebre imatges com aquestes és també que pot convidar a reproduir segons quines actituds. No ho dic tant en aquest vídeo, sinó pensant, per exemple, en episodis de violacions massives, en el tema de la manada, que també és un tipus de pornografia que potser també s'estén a través de les xarxes socials. Això també pot fer que, com deia vostè, que es banalitzin aquestes actituds i que sigui més fàcil que es reprodueixin? Evidentment, si la difusió està penalitzada i si es procedeixen aquestes detencions, és per parar aquestes coses, perquè realment aquesta actitud totalment reprovable, evidentment tothom que la va rebent pot creure que això és un horror, però no sabem tampoc on arribarà. Jo sempre poso l'exemple del típic vídeo que t'arriba per Nadal, que t'arriba per tots els grups de WhatsApp, t'arriba el mateix vídeo un dia o un altre. Les imatges al final, quan es passen d'aquesta manera, és molt senzill que arribin a moltíssima gent. Nosaltres en aquest cas estem parlant d'un grup de WhatsApp molt reduït, però sabem que si la imatge la reben 20 persones, això es multiplicarà. No podem permetre que imatges d'aquest tipus puguin arribar a persones que són consumidores d'aquests fets i que poden reproduir això o poden arribar a pensar que això, si ho està enviant gent que no els agrada aquest tipus de pornografia, en canvi ho estan enviant, això pot relativitzar i el que hem d'evitar sobretot és la banalització del delicte. Els Mossos ho tenen fàcil per investigar en aquests grups de WhatsApp, perquè una altra cosa és a Facebook, Twitter, etc. Però a WhatsApp, que és una cosa més privada? És molt complicat, és molt complicat. El que estem fent Mossos molt és la pedagogia. En els centres escolars s'explica els perills de la xarxa, els perills del WhatsApp. El que també veiem és que no només ens hem d'adreçar a les escoles, als adolescents, sinó que és una cosa que hem d'extrapolar a tots els aspectes de la societat. Hem de fer una mica de pedagogia del que és el WhatsApp, què és la informació que rebem, per què l'estem enviant, si té algun motiu i si té algun ús, no? I això realment no només s'hauria d'explicar a les escoles, com ho estan fent ja Mossos, sinó que s'haurà d'explicar també a altres aspectes de la societat. Eduard Rodríguez, molt interessant, gràcies per venir-ho a explicar a Bàsics. Fins un altre dia, bona nit. Bona nit.